La Volcat ha portat el millor ciclisme de muntanya a Igualada durant aquesta Pasqua. La 17a edició de la prova ha comptat amb 4 etapes, totes amb sortida i arribada a la capital anoienca i atletes de més de 20 nacionalitats que han completat un recorregut de més de 200 km i 4.700 metres de desnivell positiu. La Volcat, però, és molt més que una gran prova internacional i és que al costat de les grans estrelles d'aquest esport s'hi han aplegat novament centenars de ciclistes amateurs que han gaudit d'uns traçats espectaculars pels corriols de la comarca. Estem molt contents un any més d'acollir doncs, aquesta Volcat. Per nosaltres no només és una prova internacional esportiva i per tant venen els millors corredors d'arreu del món, sinó que sobretot promociona la nostra ciutat, la posa al mapa i també ajuda a aquest comerç, a aquesta restauració que aquests dies omple el 100% i per tant per nosaltres és un motiu d'orgull. La classificació general de la Volcat 2022 se l'ha endut l'holandès Hans Becking, de l'equip Buff Megamo, després de vèncer la primera etapa amb una gran exhibició i conservant l'avantatge obtingut en les tres següents. El podi l'han completat el suís Marc Stutzmann i l'italià Riccardo Chiarini. Amb aquest triomf, Becking suma ja 3 volcats al seu palmarès individual. En categoria femenina, la danesa Anne Dorte Lisvik ha guanyat 3 de les 4 etapes i s'ha fet amb el triomf final amb gairebé 20 minuts de diferència sobre l'alemanya Bettina Janas. La noruega Hildegard Hovdenakk ha completat el podi final. Per tancar unes vacances de Setmana Santa sobre rodes, la Volcat ha recuperat l'emblemàtica i espectacular Eliminator, després de la quarta etapa amb victòries d'Eisenbarth i Ramírez.